coordinador de teleassistència. Estem en el darrer taller dels quatre tallers d'envelliment actiu, aquí a l'illa de Menorca. I avui farem el taller de vida social i familiar. En el taller de vida social i familiar intentarem parlar d'unes 8 línies estratègiques i donarem una sèrie de punts per tal de veure que tant la participació social i les relacions amb d'altres persones ajuden a que la persona continuï amb una vida saludable. Tota aquesta gent que fa una activitat després dels 65 anys s'ha vist que tenen millor qualitat de vida. Bé, llavors hi ha altres maneres, com per exemple doncs, participar, molta gent s'ha vist. Tota una sèrie de línies estratègiques que donaran una sèrie de pautes perquè les persones se seguin més segures i continuïn amb aquesta vida activa. Aquest envelliment saludable, actiu, saludable i actiu. És a dir, no n'hi ha prou en tenir salut. S'ha de fer salut i, a més, relacionar-nos amb altres persones. El taller ha anat molt bé perquè la gent ha participat i ha donat experiències personals, ha aportat idees noves o ha complementat tot el que hem treballat en aquest taller de vida social i familiar. La idea és això, que la gent surti, que es... Està molt bé, això. Molt bé. Doncs tot això està molt relacionat amb això, amb aquest portar una vida activa, animar-los a que continuïn movent-se. Doncs sí, aquest és el darrer taller d'aquests 4 tallers que hem fet d'envelliment actiu i saludable. Esperem que tots hagin gaudit tant com nosaltres i, si tot va bé, acabarem tot amb una festa final el dia 11 de maig.